Lozano! Bé, bé. No, si ja l'he vist. No m'has cridat? No. Estava tirat. Ho fa perquè no el veuen, perquè si no... Sisplau, tio. T'estan veient les xavales, Sabeu que té un 2, eh? Mira que guapo, li estan pensant el cabell. Hola, tens un don, Borrull. I se'n diuen 23. Jo dic que té 23 centímetres. Tens un don, Borrull. I se'n diu no tenir vergonya de res. 23 centímetres. Ah! Si toquen aquestes cartes, tio, ho va? No. Tu ja estan donant pel cul. Cortés, qui t'ha rapat? Casa Molarú. També és dit en Joan. Àngel, qui t'ha rapat? Senyor Joan. Tu, vas molt fort, eh? Sí. Va, però si ja ha guanyat. No, mare de Déu. Tens una baixa, em sembla. Ramon, qui t'ha rapat? No puc arribar a segons a on, però la baixa res. No baixa. Flipa. Opa, llibreta. Oh, gràcies. Juli, qui no t'ha rapat? No. Era volta al pro, En català. Guanya'm. Casa seva borratxo de cervesa. Albert, qui va guanyar la Lliga ahir? Calla't, va. Ah, meva, Cicinho Pernambucano. Oh, Joan, que m'estan gravant a la càmera. Foca l'estelada. No,